amigues! Hola! Oli, cuquets i cuquetes! Ja estem ací de nou! Uf, que bé m'he quedat! Este cuquet. Si ja esteu preparats, anem a continuar el nostre viatge amb el globus de la imaginació. Farem una ullada al mapa. Des d'Alcoi anirem cap al nord, on visitarem el poble d'Algemesí, a la comarca de la Ribera Alta. Algemesí és un poble amb una cultura popular viva i en continu moviment. Són molt conegudes les seues festes de la Mare de Déu de la Salut, on cobren especial importància els seus balls. Mireu les construccions de les seues muixerangues. Quin valor i quina força! Això és treball en equip. Sí, treballant colze a colze. Així és com s'aconsegueixen els somnis. Algemesí compta amb dues colles muixerangueres que alcen complexes estructures que els apropen al cel. Este és un poble de ballaorets. Mireu si tenen balls. El ball de bastonets, el ball dels tornejants, el ball dels arquets, la carxofa, els pastorets, els gegants i les llauradores. Mira com ballen i es fonen tots junts amb la festa. Sí, aquestes festes són una joia que ha perdurat en el temps. També trobem al Algemesí la llacuna del Samaruc, un aiguamoll que té un habitant il·lustre, el samaruc, un peix autòcton en perill d'extinció. I dona el seu nom a la llacuna. Ai, que boniquet! Sí. I així també cuinen de categoria. El seu arròs amb crosta, deliciós, i de postres, les fogassetes de sucre i farina. Així trobem a una bona amiga, Lorena Comín, i el seu disparatario. Hola, cuquets i cuquetes, com esteu? M'ha contat un pardalet que heu vingut en globus volant amb el tio Cuc. I heu arribat ací, al Algemesí. Per a que vos conte una història molt especial. És un conte que es diu Jo vaig amb mi. Obrim gran les orelles, els ulls i contar el conte. M'agrada Martí, m'agrada Martí, m'agrada Martí, m'agrada Martí. Ho sé perquè quan el veig em pica el nas i els genolls comencen a tremolar. Però, sabeu què? Martí no em fa ni cas. No em mira mai. Li ha dit la seva amiga Llúcia que no li queda bé els cabells recollits. Que segur, si no té coletes, Martí la mirarà. S'ha llevat les coletes. Però Martí no l'ha mirat. Li ha dit la seva amiga Anna que segur, si no portara ulleres, Martí la mirarà. S'ha llevat les ulleres. I Martí no l'ha mirat. El seu cap comença a buidar-se d'ocells. Volant, molt lluny, molt lluny. Li ha dit el seu amic Marc que si deixa de somriure, segur, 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 Martí la mirarà. Ha deixat de somriure. Però Martí ni cas. Li ha dit la seva amiga Carla que per què no prova no tararejar aquestes cançonetes de les seues. Segur, segur, segur que sense cantar Martí la mirarà. Ha deixat de cantar.
però Martí no l'ha mirat. I no sap on es van els ocells que viuen al seu cap. Però es van lluny, molt, molt lluny. No serà que parles massa? Li ha dit el seu amic Josep. Segur que si deixes de parlar tant, Martí et mirarà. Ui, ha estat tot el dia calladeta. Martí no l'ha mirat. No seran les meues ales? Va pensar ella. Segur que sense ulleres, sense coletes, sense somriure, sense tararejar les seues cançonetes, sense parlar tant, calladeta i sense ales, Martí la mirarà. Ui, ha anat a escola sense ales, i sense ulleres, i sense somriure, i sense contussejar, i sense parlar, i sense coletes, i sense... i sense res. I Martí l'ha mirat! Martí l'ha vist! Ai, sí, Martí m'ha vist! Ai, Martí m'ha vist! Martí m'ha vist! Martí m'ha vist! Però... ara sóc jo la que no em veig. I... on estan els ocells del meu cap? Li ha dit als seus amics que li agraden les seues ulleres. I li encanten les coletes. Que li agrada molt el seu somriure. Que li encanten cantar ixes cançonetes. Que li agrada molt, però que molt, xerrar. I s'ha dit a ella mateixa que sense les seues ales no és ella. Les meues ales són iguals a les dels ocells del meu cap. Ara sé que vaig amb mi i em mire i em veig. Tinc ales! I conte contat ja s'ha acabat. Moltes gràcies per vindre al Gemesí. Continueu el viatge. Adeu! Quina gràcia té esta dona! I quina història tan bonica! Jo també vaig amb mi, i amb tu, iaio, a la fi del món. Sí, jo també, Cuquet. Amb mi, amb tu, amb els cuquets i les cuquetes, on faça falta. Cuquets i cuquetes, és molt important ser sempre un mateix. Cada personeta és única. I tots i totes som molt especials. Ai, quina nina tan fantàstica, amb les seues ulleres, amb les seues cuetes, amb les seues cançonetes, xarraoreta i amb cap ple de pardals. Ai! Cuquet, pareix que tu sí que la mires. Ai, sí, iaio, ja tinc una nova amiga. Sí, les persones som diferents entre nosaltres, però tenim moltes coses en comú. I tots sentim les mateixes emocions. Les nostres emocions són molt importants, cuquets i cuquetes. Totes. Tant l'alegria com la tristesa, la por o la sorpresa. Elles formen part de tots nosaltres i necessitem sentir-les, conèixer-les i aprendre a gestionar-les per a poder resoldre les nostres necessitats i ajudar també als que ens envolten. Per això, la nostra amiga Lorena ens proposa un taller. Ai,
Que interessant, iaio. Fixeu-vos, anem a crear la màscara de les emocions. Necessitarem caixes de cartró de colors, tisores, un plat, pegament de barra, grapadora, una palleta, velcro adhesiu i un llapis. Agafem les caixes de cartró de colors i amb l'ajuda del plat dibuixarem un cercle. Ara, amb les tisores i molta cura, a poc retallarem el nostre cercle. Ja tenim la base de la nostra màscara. Ara dibuixarem i retallarem una boca. Amb el mateix procediment anem a dibuixar els globus oculars, els ulls, i els retallarem bé. Anem a per les pupil·les. Cadascú la pot fer del color que més li agrade. Farem el mateix per a crear el nas. I finalment anem amb les celles. Ara que ja ho tenim tot, ho plantegem damunt de la nostra màscara per a veure com queda i fixem les pupil·les als ulls i el nas al seu lloc. Col·locant un poquet de velcro a les diferents parts que hem creat, podrem fer que tots aquests elements siguin mòbils. I podrem jugar i aprendre com s'expressen les nostres emocions. Afegim la palleta a la part inferior del cercle i també li podrem fer unes galtetes. I ja tenim la nostra màscara de les emocions. Quina activitat tan bonica! I que bé que t'ha quedat, Cuquet! Sí, gràcies. Hem après molt amb Lorena. Iaio, i ara per on anem? Ara, tinc un amic ben canalla que viu a Burjassot. El poble de Burjassot es troba al nord de València ciutat, a la comarca de l'Horta Nord. A este poble envoltat d'una rica horta, on creixen tot tipus d'hortalisses i arbres fruiters, trobem les Sitges, uns magatzems subterranis on s'emmagatzemava el blat de la ciutat de València. I ben tancats, a les Sitges els cereals poden perdurar inclús durant dècades. Així va néixer el gran escriptor i poeta Vicent Andrés Estellés. Una de les tradicions més importants és el Puja i Roda a Sant Roc, a la plaça de l'Ajuntament. Les penyes fan la roda del foc, rodejant a la patrona mentre tiren coets en tenalla. Tot un espectacle pirotècnic. Quina passada la roda de foc! Uau! Mira, iaio, anem, que ja estem a prop. Per allà al fons veuen els nostres amics de Canta Canalla. Hey, good morning and welcome to the Little Book Festival. Hola, benvinguts al Cuquet Festival. I am Frank Crick, soc Paco Crick, Paco Crick, i vaig interpretar la bonica cançó junt als meus companys de Canta Canalla. Hola! Hello!
Cançó of Mira Sunflower, la cançó del Mirasol. 1, 2, 3 and 4. Tu vols ballar, tira d'esquena i torna a començar. Agarra l'orella del que tingues al costat i grapa ben fort el nas. I com la llavor que cau a la terra, crazy va llegar a calor i tira com el sol. Som les filles que crazy se creixen, mans de fulles, cap de flor i balla, la cançó del Mirasol. Hey, con la llavor que cau a la terra, crazy va llegar a calor i tira com el sol. Som les filles que crazy se creixen, mans de fulles, cap de flor i balla, la cançó del Mirasol. Canten i somiren estrelletes de la mar. Dansen i somiren que la lluna els vetllarà. Mira la terra si tu vols ballar, mira les palmes si torna a començar. Agarra de mans al que tingues al costat i canta batxit baixant. Com la llavor que cau a la terra, crazy va llegar a calor i tira com el sol. Com la tija que crazy se creixen, mans de fulles i cap de flor i balla, la cançó del Mirasol. Ai, com la llavor que cau a la terra, crazy va llegar a calor i tira com el sol. Ai, com la tija que crazy se creixen, mans de fulles i cap de flor i balla, la cançó del Mirasol. I balla, la cançó del Mirasol. Y vaya, la cançó del Mirasol. Chimpón, para allá, del chimpón, ya está. Iaia Crazy em batega el cor a la cançó del Mirasol. Quina passada, esta toneta de canta canalla. M'encanta parlar així. Vaja, que divertit. Sí que és de veres, sí. Escolta, iaio, i si mon anem cap amunt? Cap amunt? Cap a on? A Castelló, iaio, a Castelló. No sé jo si aplegarà el globus tan lluny. Però si és un viatge amb la imaginació, iaio. Podem fer tot el que siguem capaços d'imaginar. Vaja, sí, tens raó. Anem cap amunt, cuquets. Visitarem Castelló, clar que sí. Castelló és el territori més al nord del País Valencià. Anem primerament a una ciutat marinera, a Peníscola, a la comarca del Baix Maestrat. Aquesta ciutat, ben a la vora del mar, tenen un impressionant castell, el castell del Papa Luna. Al barri vell trobem el Bufador, un forat que connecta amb la mar i per on s'escolten tots els seus fabulosos sorolls. És tan bonica que venen a rodar pel·lícules i sèries i tot. Sí, i Jocs de Trons, eixa l'he vist jo. Mireu quina creació. La casa de les petxines té tota la façana pleneta de petxines. Així també celebren moros i cristians. Les bandes de música no poden faltar, tan importants a tot el nostre territori. No hi ha festes sense música, això està clar. I al País Valencià tenim molts i molts bons músics.
A Peníscola també tenen bona casa de danses. Els dansants, llauradores i gitanetes que realitzen els seus balls al so de la dolçaina i el tabalet, que també estan a totes les festes. Sí, com tu, que estàs fet un dolçainer, sempre d'ací cap allà. Sí que és de veres, sí. A la meua edat. Mireu els dansants. Van abillats amb una vestimenta de faldilles emmidonades i mitges blanques. La tradició diu que la vestimenta dels homes prové de les peces que les dones van cedir als seus homes victoriosos per tapar les seues vergonyes en tornar d'una batalla amb les robes totalment destrossades. Que bones dones! I mira, també fan una torre com les muixerangues i un jove s'enfila i recita la joa a l'ermità. I de menjar que no en falte, la seva especialitat, els dàtils de mar o caixetes. Mireu que bones! Se'm fa la boca aigua. Ací a Peníscola trobem a Hidra, que ens mostrarà els seus experiments i trucs amb l'aigua. Bon dia, cuquets i cuquetes. Soc la científica Hidro. Moltes gràcies per haver vingut fins a Peníscola a conèixer i a fer amb mi els meus experiments. Heu vist, per cert, quines platges i quin castell tenim en Peníscola? Bueno, nosaltres a lo nostre. Anem a fer un conjunt d'experiments. Anem a començar per un experiment que jo li dic l'aigua que no cau. Tenim un got, tenim una ampolla d'aigua. El que anem a fer és plenem el got. I ara anem a pegar-li la volta. 1, 2 i 3. Què ha passat? Nos ha passat que l'aigua no cau perquè hi ha dues forces que actuen sobre el paper. Per una banda, el pes de l'aigua i per altra banda, la pressió atmosfèrica. Hem de fixar-nos en dues coses. En què és el que passa dins del got i què és el que passa fora del got. Per una banda, hem aconseguit que dins del got no hi hagi res d'aire. D'acord? Només n'hi ha aigua. Això el que ha fet ha sigut que augmenta el volum i, per tant, baixa la pressió. I, per altra banda, la pressió atmosfèrica de fora del got és major que la pressió de dins del got i això fa que aquesta pressió atmosfèrica actuï sobre el paper suportant tot el pes de l'aigua. Sí, cuquetes, anem a fer un experiment nou. És l'experiment dels dibuixos que cobren vida. Per això necessitem un plat normal, un rotulador dels que pinten en pissarra blanca, que s'esborren després, i aigua. Anem a fer un dibuix. Per exemple, jo vaig a dibuixar un peix, els típics peixos de la playa de Peníscola. Vale, dibuixo un peixet, així. Li tirem un poquitiu d'aigua. Vale. Bufem un poquet. I veiem com el peix cobra vida i és com si ballara. Això passa perquè els pigments de rotulador de pissarra fan que la tinta es mantinga cohesionada però que no s'adherisca al plat i per tant es queda com en la superfície de l'aigua i per això quan bufem aconseguim que el ninotet se moga. Anem a per un experiment nou. Aquest experiment es diu l'ou escapista. Anem a aconseguir que aquest ou primer entre en la botella i després escape de la botella. Ells soles. Ho intentem primer. Vale? Veiem que l'ou no entra dins de la botella, encara que espentem en el litet no entra. Això és perquè l'ou és més gran que l'obertura de la botella. Però anem a veure què és el que passa si provoquem una combustió. Fer una combustió és fer foc. Vale? Tenim una gassa, tenim alcohol, li tirem alcohol. Això també se pot fer en mistos. Li prenem foc, vale? Està prenent foc, vale?
ho soltem dins de la botella, fiquem l'ou, uala! I de seguida l'ou entra dins de la botella. Anem per la segona part. Anem a fer que l'ou isca. Vale, llimem la gasa, intentem que isca soles i no pot. Veritat? Ha eixit l'ou ràpidament de la botella. Molt bé, què és el que ha passat? El que ha passat és que quan hem encès, hem fet una combustió dins de la botella d'aigua, hem fet foc dins de la botella d'aigua, una característica de la combustió és que disminueix la pressió de l'espai on ha fet aquesta combustió. Per tant, al reduir la pressió n'hi havia menys pressió dins de la botella que fora de la botella i per tant la pressió atmosfèrica de fora de la botella ha espentat l'ou dins de la botella. Fixeu-vos si és forta la pressió atmosfèrica. Una vegada que l'ou ha entrat dins de la botella, d'acord, la pressió de fora de la botella i de dins de la botella s'ha igualat, s'ha equilibrat. L'ou ja està dins de la botella. Què hem fet per a que l'ou pugui eixir de la botella? Hem posat l'ou en l'obertura i el que hem fet ha sigut bufar. Per què? Perquè quan hi ha aire en moviment, això el que fa és també reduir la pressió. De tal manera, al reduir la pressió que estava envoltant a l'ou, n'hi havia més pressió dins de la botella que en la boca de la botella i la pressió de dins de la botella ha sigut la que ha espentat l'ou cap a fora. Cuquetes i cuquets. L'experiment d'ara consisteix en crear energia i per això necessitarem monedes de cèntims, d'acord, que són de 5, claus, creïlles, fil de cobre, ganivet per a tallar el fil de cobre, per això cal una persona adulta que ens ajude, i un voltímetre. Un voltímetre és aquest aparell que serveix per a mesurar l'energia que anem a crear. D'acord? Comencem! Envoltem en un extrem del fil de cobre una moneda, en l'altre extrem un clau, introduint la moneda en una creïlla i el clau en una altra creïlla. Ara ja tenim dues creïlles connectades. Amb el voltímetre tanquem el circuit, mesurem el voltatge i ens dona... a veure... 1,33. Molt bé. A continuació anem a afegir una tercera creïlla. Repetim tot el procés exactament igual. Una moneda a un costat de la creïlla i un clau a un altre costat. Ara ens dona... és variable, 1,60, 1,70... Veurem com quan més creïlles afegim al circuit, més energia aconseguim. Cal dir que l'energia en realitat no es crea, ni es destrueix, es transforma. I en 4 creïlles hem aconseguit 2,64 voltis. I així, cuquetes i cuquets, és com hem fet electricitat mitjançant unes creïlles. I això, com pot ser, vos preguntareu? Doncs pot ser perquè la creïlla té una substància que es diu àcid fosfòric. Aquesta substància desencadena una reacció entre el cobre, el fil i el zinc de les monedes. D'acord? Aquesta reacció produeix un xicotet voltatge i aquest voltatge és el que hem mesurat amb el voltímetre. A més, cal dir que la creïlla és electrolita, és a dir, que afavoreix molt bé la conducció de la corrent elèctrica. Espero que us hagin agradat els experiments de la científica Hydro i ens continuem veient en el Cucat Fest. Quantes coses hem après amb esta xicona! Sí, coses ben curioses. Ara ja va sent hora d'anar marxant cap a casa, cuquets. No sense abans... Una cançoneta! Correcte, menudet. Una cançoneta i mon anem. Anem baixant sense eixir de les comarques de Castelló. Anem cap a Castelló de la Plana. Es troba a la comarca de la Plana Alta. Així celebren les festes de la Magdalena durant 9 dies. Un element important d'aquesta festivitat és la gaiata, un monument que és transportat per la ciutat en honor als castellonencs que van baixar des del Tossal de la Magdalena fins a la Plana i van construir allí la ciutat.
Quina il·lusió construir una ciutat des del principi. Persones valentes, sí. També gaudeixen molt dansant. Aquest és el ball perdut, acompanyat de les dolçaines i els tabals. Es diu ball perdut perquè l'han recuperat de forma recent. A més, els castellonencs preparen uns dolços ben bons, com la coca mal feta i els rosegons, fantàstics i cruixents. Que bons! Anem. A veure què descobrim de Castelló. Escolta atentament, Cuquet, cançonetes i rondalles amb els nostres amics de Trobadorets. Hola, cuquets, cuquetes! Hola, tio Cuc! Benvinguts a Castelló! Quin comboi que estigueu per ací! Quina pena que no puguem fer el viatge tots i totes juntes i aniríem a veure totes les nostres comarques que són fantàstiques. On aniríem a la comarca d'Esports, a veure la Pedra en Sec, a Vilafranca, a Morella, a Castellfort, ens aniríem al Maestrat i veuríem Penyíscola i Culla i Albocàsser, que són xulíssims, i tota la Plana Alta, en la seva platja i en la Serra d'Irta, i en tots els pobles bonicos que tenim, Vilafamés o la Plana Baixa, a les grutes de Sant Josep, a la platja de Xilxes. I després ens aniríem a prendre el bany al riu Millars, i a tota la comarca de l'Alt Millars, que és xulíssima també, o a passejar per l'Alt Palància i descobrir totes les coses que allí hi ha. Però bueno, no podem fer-lo, no passa res. Estem a Castelló, vosaltres en el globus i en la imaginació sí que podeu volar. Aixina, que ja que estem a Castelló, anem a fer una cançó de Castelló. Sí. Mireu, sabeu el que són les llegendes? Les coneixeu? Les llegendes són històries que es conten que no se saben si són realitat o no ho són. I cada un se les creu o no, depèn de com vol. Mireu, hi ha una llegenda molt xula que conta com es va fer la ciutat de Castelló i la Plana. I és una llegenda que parla d'un gegant molt gran que tombava muntanyes. Sabeu qui és? Ah, sí que el coneixeu, Tombatosals. Doncs aquesta cançó parla de Tombatosals, però no vos penseu que aneu a estar en casa ahí sentats mirant com nosaltres la fem, no. Heu d'alçar el cul de la cadira i ballar amb nosaltres, perquè aquesta cançó té coreografia. Mireu, com un tossal és una muntanya, quan direm Tombatosals, tots i totes heu de fer una muntanya. Aixina, ben alta. Molt bé! Tombatosals és un gegant forçut. Aixina, que totes i tots fem força. Oh, que forts vos heu ficat este confinament. Molt bé. Després parlem d'Arrancapins, el seu amic, i fem tots i totes com si arrancàrem un pi. I per últim, parlem del rei barbut. A veure aquestes barbes ben llargues. Esteu preparades? Tots i totes? Sí? Doncs tira-li, va! Diu així: segons conta la llegenda, hi ha alguns vells de Castelló, fill de la Penyeta Roja, descendent del Tossal Gros, un gegant de gran altura, du per nom Tombatosals, va formar una planura del Millars fins la Marxal. Va conèixer a uns amics, eren uns gegants com ell, tots formaven una colla, s'ajudaven mútuament. Caguemell traga pinyols, bufanúvols el tercer, també estava Arrancapins, la Conlloas dient ells. Cantem? Tombatosals. Molt bé. Gegant forçut, Arrancapins i el rei barbut. A veure com sona la tuta. Reunits al castell vell, es demana al rei barbut que facin sèquies i horts per a la gent de Castelló. Sembren terres i bancals, sembren pins i taronxers, omplin d'aigua les marxals, fan un pont per als mariners. Un dia van escoltar que a unes illes prop d'ací
uns malvats feien destrosses tant de dia com de nit. La Colloa es va embarcar en un vaixell al molí La Font, conqueriren Columbretes i li van tornar la pau en mi. Oh, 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 a veure? Oh, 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 va més fort. Oh, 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 fantàstic. Tomba, sal, llegan por su tabor y sus brazos, arranca pin, y el rey barbut, ahora con toque estelar, y se esclave de Martín, ¡ole! El caixó de mar. I així és com conta la història que es va formar Castelló per una colla de gegants capcelats pel rei barbut. Si voleu conèixer més, al llibre us trobareu de Josep Pasqual Tirado. Revivim la seua veu, va ben fort. Oh, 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 com diu? Oh, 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 oh. Combatos sals, llegan forçut, arranca pins, i el rei barbut a una altra vegada. Combatos sals, llegan forçut, arranca pins, i el rei barbut. Mira com vale la Colloa! Mira, mira, ja turuca! On anem? Moltes gràcies! Esperem que vos hagi agradat la nostra cançó i que vos entre el cuquet i investigueu qui era Tombato Sals i Cagaeme i Tragapinyols. I esperem poder anar a veure-vos molt pronte a Alacant, que ja tenim ganes de baixar per ahí baix. Que xaleu molt del viatge, que vagi tot molt bé i ens veiem molt pronte. A xalar! És fantàstic, Yayo. La nostra terra està plena d'artistes. Sí que és de veres, sí. Els valencians no deixem mai de crear, de reinventar-nos i de reviure la nostra història. Tenim un territori carregat de tradicions, llegendes, personatges fantàstics, música, balls i paratges preciosos. Així és, Cuquet. El nostre viatge arriba ja a la seva fi. Qui sap si prompte tornarem a enlairar-nos, visitant més pobles i ciutats, i si viurem noves i meravelloses aventures amb el globus de la imaginació. Mireu, cuquets i cuquetes, mireu si hem recorregut terres durant aquest Cuquet Fest. Hem visitat indrets arreu de tot el País Valencià. Ara ja anem tornant cap a casa, que se'ns fa tard, i Helena ens deu estar esperant. Vaja, on deuen d'haver-se clavat estos rodamons, que ja fent-se l'hora de plegar i jo aquí esperant a que me conten les seues cosetes, que tinc unes ganes... Ara quin ensurt que m'heu pegat, sanguangos! Ai, quina cara ha fet! I el bot que ha pegat! Sí, és que esteu fets un parell de bandidos que m'heu pegat un ensurt de por. Ai, Helena, perdona'ns. És que som uns bromistes. Com és de saludable el riures d'esta manera. Ai, sí, disculpa'ns. Bueno, no passa res, no patiu que no passa res. Saps, Helena? Avui ens ho hem passat genial. Hem anat fins a Castelló. Hem tingut cançons, contes, endevinalles, màgia, acrobàcies. I he descobert que el País Valencià és molt més gran i més ric del que jo em pensava. Doncs m'alegre moltíssim de que s'hagueu passat tan bé, Però moltíssim, sona de categoria. Ara, això no s'acaba així. Pareu moltíssima atenció i obriu molt bé les orelles, perquè anem a fer
el sorteig. Xan, xan, xan. Mireu, tinc així preparadeta una cistelleta a la mar de bonica i aquí tinc un muntó de paperets en els vostres noms, sí, els noms de les personetes que heu participat, enviant les vostres fotos de vostres llibres favorits. Mireu quant de paperet, mireu, així esteu tots i totes. Esteu preparats i preparades? Sí! Molt bé, doncs Cuquet, jo he pensat que tu podries ser la mà innocent. Ai, quina emoció! Que bé! Sort, amics! A veure quin serà l'afortunat? Molt, vinga, remena però ben remenadet, remena a veure. Sí! Remena, nena. Quina emoció! Ai! Enhorabona, Cuquet o Cuqueta, el Casal Popular Tío Cuc es posarà en contacte amb tu per a fer-te plegar el lot de llibres que estarà carregat d'aventures i un muntó de sorpreses! Muntó! Enhorabona! Oi, que bé! Quina sort! I ja sabeu que si voleu que fem més aventures i més viatges, feu-se socis del casal i ens ajudareu a viure un muntó més d'experiències. I bueno, fins ací aplega el nostre viatge, torronets i torronetes. Ha sigut tot un plaer viure esta meravellosa aventura amb vosaltres i arrimar-nos una miqueta a les nostres arrels, a la nostra cultura, a la nostra geografia i a la nostra llengua. Molt prompte podrem tornar a reunir-nos ací i a celebrar un muntó de coses. Podrem viatjar a visitar els nostres familiars que viuen molt lluny, anar a la platja o anar a la muntanya o viatjar arreu del món. Tot passa i tot aplega, cuquets i cuquetes. Recordeu que la imaginació és la millor companyia possible, que vos estimem un muntó i que tenim moltíssimes ganes de tornar a veure-vos a tots i a totes. Ja sabeu, un beset superfort. Fins prompte, amics! Adeu, amics! Fins prompte! No deixeu mai de somiar! I gaudiu de la vida! No hi ha ningú que balli com tu sense temor al vent. No hi ha ningú que balli com tu, alegre i combatent.